Este últim cap de setmana ha sigut el que ha tancat el curs per als integrants de l'escola a la Pobla Valla. Un cap de setmana d'activitat ple de ball, amb els socis i diverses escoles convidades, que un any més no faltaren a la cita per 9è any consecutiu. L'acte d'avui és una vegada més, perquè ja portem 9 anys fent-lo així en la Pobla, i és una trobada d'escoles. Començarem entre uns quants amics per juntar-nos i juntar a la nostra gent, diguem, i passar un dia de convivència i veure que la gent s'ho passa bé i això continuem fent, ja t'he dit, més de 9 anys. Més enllà del sopar de cloenda, el plat fort del cap de setmana arribaria diumenge, amb la trobada d'escoles de ball. Els membres de la Pobla Valla organitzaren un any més un cap de setmana dedicat de manera íntegra al ball esportiu. Com ja és costum, fins a la Pobla vingueren moltes escoles i clubs, des de diferents punts de la comunitat i de fora, per a compartir un dia amb la seva afició favorita. Nosotros ya hemos hecho varios encuentros con otros compañeros y este es el que nos faltaba por venir a celebrarlo. Entonces, como a Juanjo lo conocemos muchos años, pues siempre hemos intentado venir, pero no hemos tenido ocasión, por cosas de trabajo, de lo que es el baile. Y este año hemos aprovechado, nos hemos traído parte de los alumnos para que es normal, tienen que soltarse, practiquen un poco lo de los talleres. Sobre todo lo que nos gusta fomentar es la convivencia, para que vayan conociendo otras personas que hacen lo mismo que ellos y se vayan integrando, porque la mayoría es gente inicial que empieza a meterse en este mundo y queremos que vean lo bonito que es bailar. Pues venimos de Alicante, de San Vicente del Raspey, venimos de la escuela de Vicente Clarió, que soy yo, soy el director, y venimos porque esto es baile social puro y duro, ¿eh? Todo el mundo bailando, pasándoselo bien, da igual edades, niveles, en fin, bailar por el mero placer de bailar. Y bueno, somos amigos desde hace tiempo y bueno, es gente que organiza cosas muy buenas, se lo montan muy bien. En fin, intentamos no perdérnoslo. Nosotros venimos desde Almansa, Albacete, y nos gusta participar en estos talleres por la experiencia, la convivencia, el transmitir ilusión, ganas de bailar, y por lo menos conocer y ver a gente amigos que ya hemos conocido otras veces. Somos del Club Costa Blanca Valla, venimos de Alfaz del Pi y de Benidorm, y es que esto es precioso, es decir, esto es la mejor manera de poder pasar un día con nuestros alumnos, que nuestros alumnos conozcan a otros profesores y encontrarnos todos juntos y disfrutar. Ingrid de Nules, el nom de l'acadèmia és Màscara i Balla. I bueno, la veritat és vinc perquè d'entrada Juanjo i Sònia són molt bona gent, sempre ens en conviden i tenim així una bona raó social per a compartir i per a compartir també coneixements de ball. I bueno, la veritat és que és una cita que anualment intente vindre. Un acte dirigit cap als aficionats i als professionals, un cap de setmana de convivència i xermanor on les classes i les exhibicions foren les protagonistes. La regidora d'Esports, Iris Marco, va voler acompanyar els participants de l'acte i, juntament amb els representants del club, entregar un record a les escoles participants per la visita a la Pobla.